Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pròmigues i amics i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Hola, molt bon dia, amigues i amics, i estem així una setmana més amb un convidat molt especial, com és ja marca de la casa, i com és marca de la casa també, convidem al nostre convidat a que s'autopresente. Bon dia als nostres oients, soc Felip Benz, vaig néixer en el Cabanyal en 1969, i bé, em dedico, soc periodista, columnista de premsa, i fonamentalment em dedico a escriure, que és el que m'agrada, i visc envoltat tan professional com efectivament envoltat de llibres, no? Molt bé, Felip Benz, editor, periodista, escriptor i moltes altres coses que podrem parlar en aquesta entrevista. De fet, podríem fins i tot destacar la teua tasca com a mariner, no?, en aquella expedició en l'Elcano. Sí, també, sí, sí. I bé, doncs, comencem l'entrevista parlant d'això, no?, dels inicis en la teua vida, un poc en la teua joventut al Cabanyal i totes aquestes coses que farien que, bé, doncs, com tot en esta vida, una persona creix i això porta a les seues ocupacions actuals com a editor, com a escriptor i tantes altres coses. Sí, m'estàs parlant del meu naixement com a inquietuds culturals, valencianistes, etc. Bé, jo en realitat sempre m'ha agradat llegir i escriure des que tinc curs de raó. I, bueno, va ser prou precoç en quant a lectures contundents i profundes que em marcaren un poc el camí. I sent arribar a l'institut que, bueno, pues vaig conèixer un col·lectiu que hi havia en l'Isabel de Villena, en un institut que està a la Malvarrosa, i entri en les conegudes com a tertúlies del Cabanyal, que eren unes tertúlies on s'impulsava un valencianisme de consens. Jo tenia llavors 15 anys i aquestes tertúlies estaven impulsades per Frederic Feases i Àngels Brull, i allà podíem trobar gent com Artur Aguirre, Vicent Flor, Lluís Mesa, Àngel Calpe, Boro López, no sé, un munt de gent, Joan Víctor Pasqual, que bueno, pues que un poc assistien a aquelles trobades en la inquietud de construir un valencianisme sòlid i un valencianisme de consens que refermara, que és de la referma, des d'una identitat refermada valenciana, no anarà contra ningú, no? Tractarà de construir en positiu. En positiu és el que m'has llevat la paraula, t'ha de dir. Llavors era una visió completament en positiu i seria en una època en la que igual era difícil, no?, emprendre aquest valencianisme de consens, per dir-ho d'una forma, era de posicions prou enrocades en aquella època. Sí, no? Jo crec que molt sovint les persones, la personalitat de determinats individus són un poc les que fan força per a marcar camins importants, i jo crec que hi ha una personalitat fortíssima, que és la de Frederic Feases, desgraciadament fallit uns anys després, però que d'alguna manera tenia claríssim que si el valencianisme havia de ser alguna cosa, havia de ser un valencianisme de construcció i un valencianisme de consens, que les disputes i les divisions entre valencianistes no conduïen a cap de lloc, i que des d'una valencianitat innegable i natural, pues, hi havia que construir un valencianisme de consens i en positiu, com hem comentat. I diguem que d'aquestes tertúlies i d'aquests contactes, podem dir literaris, no?, encara que fos gent molt jove, que en aquesta època, és que moltes vegades encara no estava ni en l'època universitària, estava en l'època de l'institut, d'ahí comencen a néixer les primeres, diguem, col·laboracions o aventures periodístiques, no? Revista Clar, pot ser? I després vindria ja i ha transferit. Sí, jo ja fem
ja fem una publicació setmanal en l'institut, sobretot de deports, però que també tenia de tant en tant algunes altres aportacions. I per això vaig conèixer també a Frederic Fiasas, que estudiava també, era uns anys major que jo, però estudiava també, ell era del 67, però estudiava també a Isabel de Villena. També hi havia una altra persona allí molt important, Rafa Llago, que era una persona amb moltes inquietuds, i bueno, pues, totes aquestes persones pues, al final em van apadrinar un poc, no? No sé com dir. Les tertúlies del Cabanyal, en realitat, eren unes tertúlies on es juntava gent d'inquietuds valencianistes per a crear una sèrie de documents marc que permeteren desenrotllar este valencianisme de construcció del que vos estic parlant, no? Jo crec que Frederic Fiasas, que és un valencianista poc estudiat i poc reivindicat, era una persona en un servei extraordinari i va ser capaç d'alguna manera de marcar eixes directrius que en el pas dels anys han sigut fonamentals per a que el valencianisme hagi arribat a entendre determinades qüestions, no? I bé, com parlàvem també, que a partir d'això, d'aquestes qüestions, comencen a néixer les primeres col·laboracions periodístiques, no? I... Sí, un poc en paral·lel, val? Perquè a partir de conèixer-nos en aquestes tertúlies totes les persones que assistien, pues després, per exemple, Artur Agüir va ser president de Joventut Ratpenatista, en un moment en què des de los Ratpenats se va convidar a... Bueno, va ser un moment un poc històric, no? Per exemple, ja passarem per allà persones de perfils molt distints, però per exemple pues, passa Ramon Lapiedra, no?, per les tertúlies de l'Orat Penal, que era una cosa que en aquell temps era impensable. Estem parlant, pues, fa... Jo tenia el millor 17 o 18 anys, pues estem parlant fa quasi 30 anys, no? Fa quasi 30 anys impensable, però fa 50 anys hauria sigut el més normal del món. El més normal del món. De fet, tots els convidats ressaltaven aquesta qüestió, no? Que hi agraïen molt que hi haguera gent, d'alguna manera, tractant de tendir diàlegs, no?, entre persones que provenien d'un valencianisme, d'un pàlpid valencianista indefugible, no? I bé, continuem en la teva trajectòria. Ara mateix has sigut periodista en moltes publicacions, no? Estàs ara mateix és columnista al Levante, tant en la secció d'esports en comensales com després també tens una en el dominical. Bueno, mira, és que bueno, m'havia quedat a mitges un poc en la resposta, però la qüestió és que a partir d'aquest contacte un poc en Joventut Ratpenatista, en Artur Agüir, que com sabeu és un apassionat de la literatura i ja estava estudiant, i va estudiar filologia també, i pues a partir de tot això també vaig començar a tenir les primeres oportunitats per a presentar-me alguns premis i tal, llavors pues, vaig guanyar alguns premis de literatura molt jovenet, i vaig començar a escriure en premsa des de molt prompte, precisament a raïl de que Ferran Belda acudirà a una d'aquestes tertúlies organitzades per Joventut Ratpenatistes, mos va obrir la porta per a que poguérem publicar qualsevol cosa que vulguérem en el seu diari, sempre que foren coses de trellat, sense faltar a ningú, etcètera, etcètera, per supost. I a partir d'aquest moment es comença la meva trajectòria en el Levant. Jo crec que els primers articles pues, ja a lo millor tindria 16 o 17 anys, no? La majoria d'aquests articles estaven un poc inserits dins del que era el debat valencianista d'aquella època, no? Sempre des d'una postura de buscar un poc qüestions coincidents i intentar desglossar un poc el camí per arribar a un valencianisme de construcció, però des del diàleg sempre, no? I a partir d'ahir es comença un poc la trajectòria com a articulista. Jo després vaig estudiar periodisme, com sabeu, i res, pues ahir ja, no sé, no he deixat mai d'escriure, no? Allò on he pogut, no? Tant en... Evidentment, Levante Bebé és un poc el meu diari, no? Perquè vaig començar a escriure pràcticament fa 30 anys. I després, com bé has dit, ara faig una columna de sobre el Llevant setmanal, i de tant en tant pues, també faig altres col·laboracions més culturals, més literàries. I des del punt de vista de lo que seria la ficció literària, pues, vaig ser molt fecund durant els primers anys, entre els 16 i els 26, 27, jo pràcticament no vaig deixar d'escriure, no? Vaig fer un munt de coses. Després vaig serenar-me un poc perquè vaig començar a sentir un poc la vergonyeta de veure que a lo millor estava
publicant coses que no anaven a salvar el pas del temps, no anaven a salvar, no? En quant a, des d'un punt de vista qualitatiu. I vaig continuar escrivint, però vaig assaonar les coses en els calaixos i d'un temps a esta part, des de fa uns anys, sí que he tornat un poc a la càrrega, no? Ara últimament, com sabeu, a través de la novel·la del cas Forlati, en esta segona edició, i bueno, pues, per a mi, si la vida de les persones té coordenades, per a mi la literatura és una d'aixes coordenades, no? Irrenunciables. I en aquest sentit sempre ho he fet i, no sé, mentre tinga espenta i cor, crec que no deixaré de fer-ho mai, no? I actualment, a banda de les teus col·laboracions periodístiques, eres també col·laborador a Llibres de la Drassana? Sí, col·laboro en ells fonamentalment per el vincul que tenim a través de la revista Lletra Ferit i, per supost, pues, hi ha també relacions d'amistat amb molta de la gent de Lletra Ferit i col·laboro també, per supost, en tot allò que me demanen. Val, anem a fer un repàs un poquet biogràfic des del principi. La revista Lletra Ferit, tu eres un dels fundadors i podries contar-nos també un poc el procés. Sí, la revista Lletra Ferit naix en l'any 96, crec que sí, en l'any 96, i és el primer número, i va arribar a editar 88 números fins a l'any... Pues no ho sabria dir-te, ara no recordo exactament quan va ser l'últim número de la primera etapa. 2008, si no, 2008, crec que sí, o 2009 pot ser. Sí, es va parar ahir i després, d'alguna manera, pues, jo vaig parlar a través d'una tertúlia literària i futbolística que teníem, on varen coincidir persones molt interessants i amb molta capacitat, vaig parlar amb alguns d'ells per a plantejar el projecte de reviscolar el Lletra Ferit, no? Crec que l'esperit de la revista sempre havia sigut un esperit de com vos dir al principi, no? Un poc en la línia de tot això, pues de bastir un valencianisme de construcció, i en aquest mateix esperit pues hem continuat, no? en esta segona etapa. Vull recordar-vos, per exemple, que en el número 6 o 7 de la revista Lletra Ferit, per a qui no ho sàpia, ja tenim els primers problemes, perquè això estem parlant de... Bueno, pues quan el Consell Valencià de Cultura va fer l'estudi previ per a la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Any 98, aproximadament. Pot ser. En aquell moment, nosaltres ens hi hem referit, el número, ja t'he dit, crec que és el número 6, i ja traguem un monogràfic sobre aquest assumpte, i això genera els primers problemes en els sectors més ortodoxes, no? De lo que és... el valencianisme tricolor o el blaverisme o digueu-li com vulgueu. I res, i bueno, pues fins ara pues hem seguit d'alguna manera també en aquestes coordenades, no? Sempre de diàleg entre valencians, i parlava a nivell personal de que una de les coordenades irrebutjables o irrenunciables era la literatura. Jo crec que a nivell valencianístic o valencianista una de les coordenades irrebutjables és el diàleg, la tolerància i el respecte. No crec que els valencians, si alguna volta hem d'arribar a ser alguna cosa, ho serem des del diàleg i la generositat i la tolerància, no? Des de les postures irreconciliables crec que no arribarem mai a cap de lloc. Abans parlaves de la teua tertúlia literària, podríem dir així, no? Que és la Cretina Comèdia, i has parlat de molta gent entre allà que participa d'ella, hem entrevistat algun d'ells, no? Vicent Baidal, que va estar en el nostre programa pilot, també Vicent Xilet, que fa el nostre cinquè entrevistat, i diguem que això era una tertúlia que naixia un poc per internet, no? Per els blogs que a mitjans dels 2000 estaven de moda, i diguem que una tertúlia 2.0, podríem dir també, no? Per les col·laboracions que feu als vostres blogs personals, veieu que hi ha certa afinitat, fins i tot podríem dir literària, en eixa gent, i no sé, podríem explicar-nos un poc. Sí, va ser exactament d'aixina com estàs dient. Ens trobarem una sèrie de persones que, bueno, pues que jo crec que quan s'estudia un poc la història de la cultura o de la literatura en el segle XX, a finals del segle XX sobretot, el tema dels blogs tindrà un capítol a banda, no? Perquè crec que ha sigut una plataforma des de la qual s'han fet coses molt interessants i sobretot s'ha posat en contacte gent molt interessant, no? Vicent Xilet és el gran culpable de la Cretina Comèdia, perquè és un poc el catalitzador que va
que va reunir-nos i que va tindre la perspectiva un poc de que d'ahir podia eixir alguna cosa de trellat. Ell convoca la primera Cretina Comèdia, farà, no estic segur, i hauria de saber, la veritat és que... 7 o 8 anys, però sí, serà... Sí, farà eixe temps. Convoca la primera Cretina Comèdia, on assistim alguns dels autors de blogs que ja estàvem escrivint en aquell moment, i convida també a uns altres periodistes que estaven un poc en sintonia, i va ser una tertúlia altament fructífera, no? En aquell moment, crec recordar, estava també Quico Araví, José Luis García Nieves, en aquella primera crec que no arriba a vindre Vicent Baidal, ni Toni Sabater, que posteriorment han sigut també un poc claus en tot este moviment. Toni Sabater per a mi és una de les persones amb major projecció literària que tenim ara mateix els valencians, i crec que farà en el futur coses grans. Pues això, a partir d'aquella primera tertúlia, pues ja se creen unes afinitats i uns vínculs afectius sòlids i consistents, i n'hi vingueren moltes més després d'aquella, no? I allò va ser un poc la mare de tot. Pues a raïl d'allí ens coneguérem una sèrie de persones que després vàrem decidir un poc reimpulsar el Lletra Ferit en aquesta segona etapa, i jo crec que un poc del Lletra Ferit també naix que la idea de fundar Drassana, no? En unes altres persones, com Josep Vicent Miralles, que va ser també un personatge fonamental en la Cretina Comèdia, José Ricardo Marc, Simó, per exemple, també, no sé. Molta gent. Bàsicament, ja, sí. per contextualitzar als nostres oients, estem parlant d'una tertúlia que podem dir que parlava de literatura, sobretot literatura, futbol, també n'hi ha prou afinitat en el tema italià, no? Certa italianofília, podríem sí. dir, i bé, i de dona, també se parla de dones i aquestes coses. Sí, ja sabeu com són aquestes coses, no? Se'ls comença fent una tertúlia per a parlar de literatura i s'acaba parlant de futbol i de dones, no? I això, i diguem que al veure que aquesta gent, clar, n'hi havia potencial literari en aquella tertúlia, és quan decidixes que el Lletra Ferit, que tanca a finals de la dècada del 2000, per un fi de cicle, podríem dir, torna a renaixer en 2012 en una nova filosofia, o la mateixa filosofia? O... Sí, la filosofia és la mateixa, el que passa que l'escull que hi havia un poc per a incorporació de nova gent, que era un poc el tema normatiu, doncs, decidim apartar-lo, no? Deixar-lo a un costat, i en aquest procés, pues actualment, com sabeu, el Lletra Ferit està se publica en la normativa oficial de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i jo crec que ha sigut un clau per al renaixer també de la revista, no? Arribarà un públic molt més ample i aconseguir també que molts col·laboradors de molta entitat pues, estiguen contribuint, no? a pujar la qualitat de la revista i d'alguna manera també a aconseguir una major difusió. Estem parlant que entre els col·laboradors, a banda de tenir a tota la gent que participa a la Cretina Comèdia, no? Que, com diem, hi havia un potencial literari molt, molt elevat, estem parlant que en els últims números està col·laborant fins i tot Joan Francesc Mira, per sí, dir-ho, no? Sí, el número 6 va col·laborar, sí. Sí, la idea és un poc ser un catalitzador de cultura valenciana, no? Jo sempre ho he dit, no? El Lletra Ferit ha de ser un poc un o sigui, si la cultura valenciana és un gran sac, no? Pues Lletra Ferit ha de ser una aportació a eixe sac, no? La nostra aportació des del nostre punt de vista. No crec que siguem ni més ni menys que ningú, ni tenim cap pretensió de ser més que ningú, no? Des de la humilitat, pues crec que estem aportant un munt de coses interessants a eixe sac comú, no? que és la cultura valenciana, i que és un sac molt gran en el que participa molta gent i el que aporten coses moltes persones. Jo crec que un poc el Lletra Ferit, pues, és com una espècie de vaixell al que en un port se puja una gent, en un altre se baixa una altra, i entre tots van fer navegacions molt xules i passant-ho molt bé a bord. I, com has dit, podríem dir que és una aportació a la cultura valenciana, i com has referit farà res, d'ahir has parlat que pot ser
naix la drassana, o és un dels focus que fa que nasca la drassana, el lletraferit, no? També tu venies d'un projecte anterior, que era l'Oronella, uh-huh. i l'Oronella arriba al seu final i també, o sigui, se queda coixa un poc també la publicació de llibres en valencià i es decidís fer la drassana com una nova editorial d'ampli espectre i no centrada només en uns determinats punts, no? Sí, el èxit creixent de Lletraferit, especialment en els últims números i en aquesta segona etapa, clar, permeté veure que hi havia un espai editorial, no? Hi havia un gran públic que estava d'alguna manera esperant, o no m'atreviria a dir reclamant, però sí esperant o dispost a rebre els braços oberts una iniciativa editorial que des d'una valencianitat irrenunciable pues, estiguera apostant també per l'ús de la llengua i estiguera publicant història valenciana i fer tota una sèrie d'iniciatives que apostaren un poc per la identitat valenciana. No? Jo crec que això estava un poc coixo. Sobretot també estava coixo fer-ho des d'un punt de vista, com crec que està fent Drassana, des d'un punt de vista distint. Jo sempre dic que massa sovint en el món dels llibres, en el món de les editorials i de la cultura en general, la gent està molt pendent de la subvenció, no? En general. Les subvencions són importants, però jo crec que és molt més important ser capaç d'analitzar com és el mercat en el que t'estàs manejant i al que te dirigeixes i tractar de fer uns productes atractius per a aquest mercat, no? Jo crec que això és la clau un poc de Drassana, que va saber fer, els membres de l'editorial varen saber fer un bon anàlisi de com era la societat valenciana al moment en el que va néixer l'editorial i varen saber oferir les coses que jo crec que estaven disposts a acceptar en aquesta societat, no? a acollir en els braços oberts. I jo crec que l'èxit que té en aquest any i mig de vida que porta, crec que en part es deu a això, no? A un bon anàlisi de la realitat i en funció d'aquest diagnòstic oferir una cosa atractiva, no? Uh-huh. Això que en economia es diu com crear necessitats, vull dir, pot ser esta literatura, podríem dir literatura hipster en valencià, uh-huh. o posar una etiqueta que... Al final l'etiqueta hipster s'aplica a tot. S'aplica, no? a tot. Sí, però bé, és literatura urbana en definitiva, sí, no? Més sí. Prou contemporània, i és un nínxol de mercat que estava buit, no existia, tampoc el demanava ningú, però vosaltres oferiu el producte i resulta que una volta existeix el producte sí que se demanda. Sí, jo crec que és un poc així. Per exemple, molta gent ho diu, no?, que Drassana i per extensió també el Lletraferit, que són productes molt urbans, no? Això ho ha dit molta gent, perquè sí que naixen un poc de la vocació de convertir València en aquest referent que tantes voltes hem dit des del valencianisme, no? No podem tenir un país sense una capital forta, no? I d'alguna manera jo crec que les comarques valencianes del Senyal Segura, doncs... han de sentir-se un poc acaronades, no?, per el cap i casal. I per això necessitem una capital forta que siga un referent també, per supost, en matèria cultural i en identitat valenciana, clar. No té molt de sentit que la identitat de les comarques vagi per un lloc i que la identitat de la capital vagi per un altre, no? Com el que s'ha dit moltes voltes de que la gent dels nostres pobles venia a la ciutat, venia a la capital i se sentia un poc com estrangera, no?, perquè tot el món parlava en castellà o tal. Jo crec que aquesta situació s'està revertint. Jo crec que l'aposta per la ciutat de València com a capital i també per esta cultura urbana de la que estàvem parlant, crec que ha contribuït a que aquesta tendència s'estiga endreçant, no? I crec que des del punt de vista cultural és fonamental per als valencians i també des del punt de vista identitari valencianista, clar. I també des del punt de vista literari podem parlar del gran, podem dir fins i tot canvi, no?, de fer de València com l'escenari de la narrativa. Estem acostumats a que la ficció, tant en literatura com en televisió, és més Madrid, en narrativa sí que és Madrid i Barcelona, però estem acostumats a que les històries poden passar en aquestes dues grans ciutats i en València pot ser, sempre s'ha fet literatura en València com a escenari protagonista, però exceptuant pot ser el món del còmic a principis dels 80, jo diria que no s'ha fet mai tanta literatura en València com a centre com ara. Completament d'acord. Crec que va ser el número 2 d'esta segona etapa de Lletraferit. Josep Vicent Miralles va fer un reportatge molt xulo
en el qual parlava precisament d'això, no? de la ciutat de València i literaturissa, de com moltes voltes per aconseguir que una novel·la abans, moltes voltes per aconseguir que una novel·la tinguera una certa sensació d'universalitat, hi havia que anar-se'n a ciutats com Madrid o com Barcelona, no? Hi havia que ubicar-la l'acció en Madrid o en Barcelona. I posava l'exemple en aquest reportatge, me'n recorde, de Carlos Aymeur, que en la seva primera novel·la, Bonaventura, li oferiren subrepticiament la possibilitat de que canviara l'escenari de la novel·la, no? per a que tinguera més èxit i bueno, pues que en compte de posar València com a escenari, com a personatge secundari en aquest sentit, que posarà Madrid o Barcelona, i ell es va negar. Hem tingut alguns exemples de bona literatura urbana, no? Estic pensant en Joan Francesc Mira, no? Els treballs perduts, per exemple, per a mi és una novel·la immensa, però sí que és de veres el que dius, evidentment. Quan estem parlant de novel·la negra... A mi només me ve el cas Ferran Torrent i ja està, sí, en novel·la negra. En València jo disfrutava molt llegint novel·la negra i imaginant-me els carrers de València. Clar, és que... Ja hi ha molta gent que ho tira... És que el referent... Que ho troba a faltar, perquè al final sempre vas a mirar als mateixos autors i... Jo crec que tots hem crescut en els referents un poc de tot xabuix, no? Pues, uh-huh. Fonamentalment d'Estats Units... Tots sabem pràcticament... quins són els molls urbans de Brooklyn, de tal, de no sé què, on transcorren les escenes de moltes de les novel·les, sèries i pel·lícules que hem vist. Les Rambles i el Raval també. També, menor mida, i el remat, doncs clar, vull dir, la gent també que té una inquietud literària vol tindre referents pròxims, no? Evidentment, i jo crec que aquests referents pròxims poden fer que una bona novel·la tinga encara més atractiu per a... I això no és perdre universalitat, no? Com precisament concloïa Josep Vicent Miralles en este reportatge sobre literatura i ciutats, jo crec al contrari, jo crec que és una visió provinciana pensar que una novel·la no pot ser universal, tenint com a escenari València, no? La visió provinciana és pensar que no pot ser així, uh-huh. A pesar de que durant molts anys ens han dit el contrari, no? Que era província tractar de fer una història universal vista des de València. Uh-huh. I parlant de... literatura, però en este cas no novel·la, uns dels èxits que ha tingut la Drassana han sigut els que ubicats en el Cabanyal, que és el teu barri, com el de Cases del Cabanyal i el de la Cuina del Cabanyal, i que si et podries comentar algo, perquè si no tinc mal entès sí que has col·laborat en estos llibres del teu barri, de la teua xicoteta pàtria, per aquesta forma. Sí, d'alguna manera, clar, jo... ahir xua en casa, no? Llavors, quan vaig presentar els projectes als de Drassana, pues evidentment estigueren encantats i finalment han sigut un gran èxit. El llibre de la Cuina del Cabanyal, que era el llibre en el que es començava la col·lecció Tastaolletes i que al principi era un poc una incògnita, s'ha revelat com un dels grans best-sellers, no? Fins al moment de llibres de la Drassana. Jo crec que encaixa en una sèrie de coses. Encaixa que la gent està molt acostumada a veure receptaris i al final està un poc farta dels receptaris, dels llibres de receptes, no? I per una altra banda, n'hi ha un boom de la cuina, però n'hi ha un boom de la cuina un poc distint. Jo crec que si anem ara a París-València de Pelayo, trobarem 50.000 receptaris de molt ben editats, molt interessants i tal, per un euro, no? I dius, per què? Per quina raó? Estos llibres no s'han venut, no han tingut èxit i el nostre, no obstant, sí que l'ha tingut, no? Jo crec que hi ha una combinació molt xula que és, que al final, que naix un poc de la idea de que la gastronomia no és un fet aïllat, sinó que la gastronomia... És identitat. És identitat i està arrelada un poc en la forma de ser del poble que la genera. Uh-huh. I això és el que buscarem un poc quan farem el llibre de la Cuina del Cabanyal. El llibre de la Cuina del Cabanyal, que el vaig fer en la meva cunyada, en Marisa Villalba, pues ella d'alguna manera va rastrejar un poc a través de la seva família i de molta gent major que coneixia quines eren un poc les joies, entre cometes, gastronòmiques del Cabanyal. I jo d'alguna manera el que vaig fer és, en paral·lel d'això, buscar aquests plats, quin origen tenien, perquè se cuinaven allí, en uns altres llocs de València, i al final acabés enllaçant història del poble, idiosincràsia, gastronomia, i tot està molt, molt, molt interconnectat.
Jo crec que en part l'èxit del llibre és això, no? Anar molt més enllà de les receptes i oferir les històries humanes que hi ha darrere de les receptes i les connexions també culturals, antropològiques, etc. És una forma distinta, per dir-ho d'alguna manera, de fer llibres, de fer llibres de cuina, no? I parlem de la teva gran col·laboració, Andrea Sana, que és el recentment publicat El cas Forlati. Si em permets un moment, Quico, que se m'havia quedat pel mig el llibre de Houses from el Cabanyal, que és un llibre molt important, perquè és la tercera edició que eix, i clar, és un llibre que quan va eixir en el seu moment la primera edició, en 2007, el Cabanyal estava en... no sé, estava en ple... Toca de mort, sí, quasi, estava, podríem dir. És un dels moments més crítics per al procés que s'ha donat durant 20 anys de destrucció, jo diria que quasi planificada, no?, del Cabanyal, perquè al final darrere del procés de construcció del bulevard de l'avinguda de Blasco Ibáñez fins a la mar, en paral·lel a això era un procés també de destrucció sistemàtica i programada de 1.600 i pico vivendes, però sobretot d'una forma d'entendre la vida que era la que tenien els habitants del Cabanyal com a un poble que no estava partit, que era un poble, una estructura retricular que existia aixina des de les alineacions de barraques paral·leles a la mar, no? Llavors el llibre eix en 2007 i el que fa és fixar el patrimoni, no? Està clar que en 2006 hi havia molts altres problemes en el Cabanyal, problemes socials, de veïns que estaven a punt de perdre la seva casa i tal, però en aquell moment vàrem considerar que era molt important fixar tot aquest patrimoni perquè era la manera a través de la qual aconseguiríem que en molts llocs del món se girara un poc la vista cap al Cabanyal, no? I a partir d'ahir, una volta tu entres per el patrimoni que està en joc o en perill de desaparició, ja el fixes en tots els altres detalls que potser sí que són comuns a molts altres llocs, no? I, per exemple, va ser clau per aconseguir que l'opinió pública girarà la vista un poc cap al Cabanyal, va ser clau que moltes universitats de tot el món estigueren pendents de lo que estava passant en el patrimoni que estava en xoc en el Cabanyal, no? I jo crec que este llibre va ser un instrument per aconseguir això. El fet també de que es queda en valencià, castellà i anglès va permetre que molts Erasmus que venien a estudiar a València se l'enduien als seus llocs d'origen i allí també d'alguna manera, pues, no sé, hem aconseguit un poc difondre que així, en la costa valenciana, en el Mediterrani, hi havia un poble de 30-40.000 habitants que a banda de tindre un problema greu urbanístic per un projecte megalòman, pues que tenia un patrimoni immens que estava en perill de desaparició. I este llibre per a nosaltres és molt important. Per a mi personalment és un llibre clau perquè ha sigut un instrument, un més dels instruments que han servit per a que el Cabanyal avui en dia estigui en procés de salvació, no? I no de desaparició com ha estat durant 20 anys. Uh-huh. I en aquest sentit, pues, la tercera edició era un poc, i més s'inserit allà en l'Ajuntament, pues, era un poc l'edició un poc de no sé com dir-vos, de... Això era quasi un homenatge que ens hem donat, no? Estava la segona edició esgotada de feia temps i vàrem decidir tornar una altra volta a treure l'edició perquè té demanda i perquè considerem que a pesar dels bons vents a favor que vau fent ara, considerem que hi ha moltes coses per fer encara en el Cabanyal i que hi ha que fer-les ràpid perquè portem 20 anys de paràlisis, no? I si Quico em permet una pindoleta d'opinió, és simplement preguntar-te quin futur veus que se li albira al Cabanyal en breu. L'expectativa és enorme. Jo crec que va ser molt important que les administracions públiques siguin capaces de posar-se d'acord i de fer un projecte en comú, no? Jo crec que hi ha una sèrie de tecles que és imprescindible tocar i les resumís que en un minut. Jo crec que la gran lacra del Cabanyal, el que ha socavat un poc les nostres carrers i a les nostres xes durant aquests 20 anys ha sigut la permissivitat, jo crec que ha hagut respecte al narcotràfic, no? Al tràfic de drogues en molts llocs del Cabanyal. Jo crec que això és una de les primeres coses que el nou govern, tant de la Generalitat com de l'Ajuntament, han de tenir en compte, no? Gran part de la degradació del Cabanyal és conseqüència d'això. I mentre
aquesta qüestió no se resolga, va ser molt difícil que el Cabanyal pugui arribar a escolar. Després és molt important que en el Cabanyal vinga un exercici, si me permeteu la hipèrbol, de servicis socials, no? Perquè com a conseqüència de la degradació programada que ha hagut durant aquests anys, el Cabanyal hi ha una gran necessitat de servicis socials que atenguen a la gent en dificultats que està vivint allí, no? I que allí viu molta gent que està en cases ocupades, viu gent que està un poc al límit, no? I en tots els pobles marítims, crec que, si no m'enganya, ara mateix tenim dos persones en servicis socials per atendre a tota la població dels pobles marítims, no? Això jo crec que és una segona cosa que hi ha que resoldre. Tercera, catalogar tot el patrimoni que està en perill i fer un pla de rehabilitació. I quarta, per supost, aconseguir que les persones del Cabanyal, les que viuen allí, puguen tornar a tindre una vida digna en les seues cases, programar ajudes per a la rehabilitació de les cases, permetre que la gent que se n'ha tingut que anar durant aquests anys per la pressió que ha rebut per part de l'Ajuntament tinga la possibilitat de tornar, i com a conseqüència de tot això, si aconseguirem que tot això se fera, pues evidentment també una cosa que és molt important, se podria una altra volta reviscorar el xicot de comerç, no? Que al llarg d'aquests anys ha desaparegut pràcticament en moltes àrees del Cabanyal. Heu fet diversos incisos molt interessants, deixarem el forlatí per un poquiu més avant. Felip, has comentat abans sobre el carinyo que li dones al llibre, que es veu. Acabes de dir sobre la necessitat que cal catalogar el patrimoni del Cabanyal. Tornem a la primera edició del Houses. Bàsicament el que vau fer va ser fotografiar totes les cases en rajoletes del barri. Sí, perquè les fronteres de rajoletes era el detall més singular que tenia el modernisme del Cabanyal, no? En el Cabanyal hi ha diverses fonts d'aportació patrimonial, no? Està el que és tota l'arquitectura industrial relacionada en els sindicats de la pesca de principi de segle, que és molt valuosa i que també està en perill de desaparició, que és fonamentalment, perquè ens entenguin els oients, serien edificis de rajola a cara vista de final del Dènou i principi del segle XX, i que estan sobretot en tota la banda paral·lela a la platja i en aquests carrers adjacents. Després estaria, com a cosa super singular, el tema de les fronteres de taulells, que en queden no arriba a 300, i que jo crec que és fonamental preservar-les, que estan fetes, és un modernisme tardà, no? D'alguna manera, hi havia una sèrie d'arquitectes del poble que treballaven en el poble, que estaven molt influenciats pel modernisme europeu, dels corrents de modernisme que hi havia en tota Europa, i varen convèncer a moltes famílies del Cabanyal de que una forma singular de decorar les seues cases era utilitzant aquests taulells, que la majoria venen de les fàbriques de ceràmica valencianes, i que, a més, en el Cabanyal tenien un sentit, a més, constructiu molt important, perquè veníem de barraques que hi havia que encalar tots els anys perquè la humitat acabava socavant els murs, i la calça era una de les formes de que això no passara. Llavors, els taulers recobrint les fronteres són una protecció també per a l'obra, no? I en aquest sentit varen coincidir una sèrie de coses que varen permetre tindre aquesta singularitat, que és una cosa que pràcticament no existeix en cap altre lloc del món, no? Un poble que tinga com a senya d'identitat les fronteres de taulers, i que en tan poc d'espai n'hi ha que en tantes, perquè sí que és de veres que en unes altres societats, en uns altres llocs, sí que n'hi ha moltes cases modernistes molt singulars, però són un poc illetes, no? Pues hi ha una casa així, una altra allà, un tal. Si estem parlant d'un poble que va adoptar d'alguna manera el modernisme com a tret senyer. Sí, sí, exacte, com a tret senyer. I, bueno, pues en aquest sentit, jo crec que aquesta singularitat en un futur pròxim pot inclús permetre-nos que el Cabanyal siga un destí turístic de primera magnitud, per exemple, no? Perquè jo crec que des del punt de vista cultural això té un atractiu que encara no s'ha explotat ni s'ha desenrotllat mai. I, bueno, pues això, per exemple, és una possibilitat que tenim ahir per a desenrotllar. Jo, per exemple, sempre pense que el carrer del Rosari, per posar un exemple, jo no sé com el València Bus Turístic famós no va al carrer del Rosari, és una cosa incomprensible. O com en les guies turístiques, el carrer del Rosari com podia posar qualsevol altre exemple, però és que tu veus aquest carrer i dius això, en qualsevol altra ciutat d'Europa, t'hi seria el primer que t'has d'anar a veure una vegada vens a... Sí, sobretot per lo que vos he comentat, no? Perquè
Si mires una, si mires casa a casa, pues probablement no hi hagi ninguna casa que tinga que mereixi aquesta visita, però el conjunt, clar, és el que té un valor, sí, no? Uh-huh. Que a més és un conjunt que està obrat sobre una trama reticular també en forma de graella que és molt singular també, no? Uh-huh. I perquè fa un tot, el poble, el Cabanyal, Canyamelar, Cap de França, ho fa com una unitat, no? En paral·lel a la mar. És com una, sí. Si les mireu des del cel, és com una pastilla, no? Com una pastilla de xocolata que uh-huh. en paral·lel a la mar. I eixa graella reticular, eixa tot, és també el que li dona un gran valor. Bueno, evidentment ha quedat clara la meva passió per el Cabanyal, no? Sí. En esta intervenció. La veritat és que sí, que més enllà de que jo siga del Cabanyal i de més, i que cada un evidentment tirem per lo nostre, jo crec que hi ha un patrimoni que en els pròxims anys s'ha de posar en valor, com siga. Uh-huh. I ja per acabar en el tema del houses i començar ja en la narrativa, parlem que el llibre té 3 edicions, la major diferència ve entre la primera i la segona edició, que són, no sé si seran 7 anys de diferència entre una i l'altra. Què ha passat entre 2007 i 2014 i per què va aparèixer una segona edició del Houses? Sí, pues fonamentalment, en la segona edició, una de les coses que va ser molt important és que ferem un estat de les cases, val? Cada una de les fronteres de taulellets vàrem identificar en quin estat estava. I vàrem comprovar, respecte a l'edició de 2007, que havia hagut una degradació important de les cases i que moltes d'elles inclús havien perdut. Que recordar que s'havien enderrocat, me va pel cap el número 27, crec que eren 27 cases que s'havien enderrocat, i unes altres que havien perdut les fronteres de taulelles, no? Clar, este és un procés que, no sé, no en queden moltes, ara en queden més de 300. És un procés que hi ha que revertir ja, i inclús jo quan he tingut ocasió de parlar en alguns dels nostres governants sempre he incidit en el tema de que inclús hi hauria que plantejar la possibilitat de revertir alguns dels enderrocs que hi hagué, no? de cases singulars com pugui ser la Casa de la Palmera o el Fort de l'Estrela, per exemple. Una altra de les senyes identitats del Cabanyal eren els miramars, no? Que en la novel·la precisament d'en Forlati apareixen tangencialment perquè eren els llocs més alts que estaven per damunt de lo que eren les cases del poble, des del qual la gent podia veure les barques i que també s'utilitzaven per a controlar un poc o per a organitzar l'extraperlo, no? El tràfic il·legal, l'entrada il·legal de coses que no se podien aconseguir així i que moltes voltes els pescadors per a poder tenir un jornal sencer pues necessitaven importar tabac o coses d'estes, i hi havia senyals, se feien senyals des de les torres Miramar, se feien senyals en les barques per a quan se podia entrar l'extraperlo, quan no convenia acostar-se a la costa perquè potser hi havia carabiners que estaven fent la ronda, i hi havia tot un llenguatge també entre els Miramars i tal, no? Al final estem veient de nou com un element arquitectònic singular. Està també arrelat en una part de la història del poble, no? I en aquest sentit el valor és arquitectònic, però també, des d'un punt de vista, també és antropològic, sí, no? Uh-huh. I anem ja per fi al Forlati, que sembla que me queda ja un quart d'hora esperant-ho. És la teua, no és la primera novel·la, però en certa manera sí que podríem dir que és la primera novel·la, com a mínim la primera novel·la en molt de temps. I contra la història d'això, de Larry Forlari, que és una espècie d'heroi, antiheroi o persona normal que treballa en una agència de detectius a Londres, perquè és de Londres, tot i que tinga moltes arrels marineres en la Mediterrània, i que el seu somni és ser un detectiu. Efectivament, l'home que volia ser Marlowe. En principi la novel·la vol ser una paròdia, val? Perquè fa molts anys, quan estava en la facultat, uns amics consideràvem que seria molt interessant escriure una novel·la que parodiara el gènere negre i un poc de màfia i demés, no? perquè mos agradava molt, però al mateix temps mos pareixia que estava un poc sobredimensionat i mos pareixia interessant fer una paròdia d'això. Llavors jo des del principi vaig dir, bueno, pues jo més pronto més tard crec que me tiraré al... m'animaré i intentaré fer una novel·la que sigui atractiva i que al mateix temps sigui una paròdia d'això.
I Forlati és d'alguna manera fill d'això, no? O sigui, Forlati és un quixot, és un home lletra, un home que està ferit per les lletres, perquè un lletra ferit, perquè s'ha dedicat tota la seva vida, ha viscut un poc com en una bambolla, i s'ha dedicat tota la seva vida a llegir novel·letes de Chandler, de novel·les policiaques, a veure cine policiac i de màfia, i els, bueno, pues se li ha clavat entre sella i sella que vol ser detectiu privat, perquè en realitat vol ser com un dels personatges de les novel·les que li agraden. Vol viure en la pell d'un d'aixòs personatges, no? Vol ser Marlowe, en definitiva. I en Londres, pues, ho intenta, treballa en una agència de detectius, però està com a administratiu, i bueno, se sent un poc frustrat, ja té una certa edat i no ha aconseguit el seu somni, que és ser detectiu privat. Llavors la casualitat vol que bueno, la casualitat, ell té vínculs, té arrels en el Cabanyal, però realment no les ha desplegat mai aquestes arrels, perquè els seus pares l'han tingut un poc aïllat, no, de lo que era la part de la família valenciana, per motius que se van coneguent al llarg de la novel·la. Llavors, sa mare porta uns anys que se'n va tornar al Cabanyal i a València a viure, i en faltar sa mare i torna per al soterrar, i llavors és quan coneix a tota la seva branca, la branca valenciana de la seva família, no? I com de sobte se troba en una herència prou quantiosa, i diu, i si intente muntar-me la meva pròpia agència de detectius així en València, no? Que pràcticament, perquè clar, en Londres n'hi ha molts detectius i tal, però així en València el millor sóc ahí un dels primers, i ho intenta i bueno, pues és, la novel·la és un poc el procés per el qual se monta l'agència, té casos esperpèntics, perquè ell se pensa que tot això va ser com en les novel·les, però en realitat tots els casos que li venen, pues, són infidelitats, coses quotidianes, no, de la nostra societat. I la qüestió és que en tot este procés va coneguent a poc a poc a la seva família, i es va donar en compte de a poc a poc es va donar en compte de per què ell no sabia res de la seva família. Estic intentant anar a espai per a no desvelar coses que es poden, si els lectors es puguen fotre, no, la novel·la. Això transcorre també en una història en paral·lel, se va construint, el lector va coneguent la vida de Forlati en l'actualitat i com era la vida dels antepassats. I aquestes dues històries acaben confluint, no? En el moment en què hi ha un moment en el qual la història del flashback, no? El flashback de la família de Forlati, de tota la nissaga familiar, i aquesta història acaba en Larry, Larry Forlati sent un bebè, un xiquet de Walkers, que s'està anant en avió a Londres, no? I en paral·lel se reconstruïix la història de què va passar des d'aquest moment i per què se n'anaren els seus pares a Londres a viure. I res, pues, estem parlant en definitiva d'una trama trepidant on hi ha novel·la negra, on hi ha paròdia, on hi ha molt de València i del Cabanyal, que són grans protagonistes de la novel·la, on hi ha també un vincul estret, que jo crec que no tinc una investigació feta al respecte, però és una cosa de la que sempre he parlat, no? del vincul que hi havia entre els pescadors valencians i els pescadors del sud d'Itàlia i de Sicília i de més. Al final la mar és un pont enorme, no? I al final comunica les persones, i jo crec que hi hagué molta relació. En el Cabanyal, de fet, hi ha prou de llinatges italians, no? De gent que a través de la comunicació que generaven les barques de pesca i el propi ofici, pues anaven fluctuant persones en dues direccions. Jo mateixa no estic al 100% segur, però el meu llinatge prové probablement de Sicília o del sud d'Itàlia. I bueno, pues jo crec que hi ha ingredients més que suficients com per a bastir una història interessant. Està mal que ho diga jo, clar, però crec que el ritme és trepidant i que la història deixa molts aspectes molt interessants per al camí, no? Hi ha molt de Felip Benz en aquesta novel·la, no? Perquè, com hem vist, hi ha novel·la negra,
i a Cabanyal, ni a Itàlia, ni a moltes coses de Drassana, de la Cretina Comèdia. En... està escrita molt abans, eh? Que ha sigut un part llarg. Que la Cretina Comèdia fora un pensament. No, jo crec que en totes les novel·les n'hi ha molt de l'autor que la fa, evidentment, no? Però això no significa que... Això no significa ni molt menys que Larry Forlati se parega a Felip Benz. Jo crec que era absolut. Els autors fem trampa, els escriptors jo crec que fem trampa en això, fem aganxa. Per a que el lector se perga un poc o no puga fàcilment descobrir com és l'autor, anem posant una pinzelleta de la nostra personalitat o de la nostra identitat. Aquestes pinzelletes les anem repartint en diversos personatges per a que no siga tan fàcil. I també que sí que n'hi ha molt de mi, però no necessàriament en un dels personatges. Sinó... No, clar, o sigui, jo quan parlo de Forlati em refereix a la novel·la. Sí. Hi ha molt de Felip Benz perquè hi ha molt de Cabanyal, hi ha ixa italianitat en certa manera llunyana però que s'intenta fer propera, n'hi ha la passió per la literatura policíaca. També hi ha una cosa que a mi m'ha sobtat, que és que ho definis com una paròdia. Realment, així la paròdia de la novel·la negra no és com Mortadelo i Filemón. Així la paròdia és precisament agafar tots els tòpics de la literatura negra i fer una història molt quotidiana, que és el que jo fico més la realitat, no? Sí, sí. Els detectius valencians, és el que tu acabes de dir. De fet, hi ha un personatge en la novel·la que crec que comenta. Això no és ni Londres ni Nova York, per la qual cosa els casos que te vas a trobar seran quotidians. Sí, jo crec que bueno, pues no sé, la professió de detectiu que tenim tots un poc idealitzada en un cas com el que tanca la novel·la, en el qual per fi Forlati aconsegueix un cas important i novel·lesc i quasi de pel·lícula, no? Jo crec que aquests casos no se donen pràcticament mai, no? Però per això està la ficció, per a que disfrutem d'aixòs fets, no?, a través de la ficció. Probablement el final del llibre siga també el més paròdic, en certa manera, no?, el més... Sí, mira, jo ho comentava l'altre dia en una entrevista que deixo que en Levante. Mira, per a mi Dostoyevsky és un... Bueno, no descobrir res, no? Evidentment Dostoyevsky és un dels grans de la literatura universal, i per a mi té una virtut que fa una cosa com pràcticament ningú escriptor, no? Aconsegueix posar-te un personatge i fer que en la pàgina 5 l'adores, en la pàgina 10 l'odies, en la pàgina 15 el tornes a adorar i va jugant en tu aixina com a lector, no? Per a mi això és una... Buf, és una virtut com a escriptor i com a literat tremenda, tremenda, i ho fa millor que ningú pràcticament, que ningú altre escriptor en la història de la literatura. I salvant totes les distàncies del món, evidentment, voldria jo arribar-li a la sola de la sabata a Dostoyevsky. Salvant totes les distàncies del món, jo ho he intentat també en Forlati, no? Vull dir, jo crec que Forlati te cau simpàtic en alguns moments i en uns altres moments l'odies, no? I dius, però com pot ser tan tararot, no? Com pot ser tan destarifat? O com pot tindre el cap tan... I, bueno, pues en aquest sentit també li agarres afecte per moments i el remat pues era un poc també el que volia aconseguir, quasi com un xicotet homenatge al mestre Dostoyevsky, no? I per a tancar el programa, i una pregunta que igual pot ser compromesa o no, ho deixaré caure, i és, es tracta de l'inici d'una trilogia, tens pensat algo aixina o una segona part... Jo sempre he dit des de que era molt jovenet, des de pràcticament abans de les tertúlies del Cabanyal, sempre he dit que la vida que tinc idealitzada és una vida on puga navegar i escriure, no? I en aquest sentit, jo estic ara mateix estic dedicant realment més temps a escriure del que puc dedicar en els últims anys. Escriure és molt complicat perquè requereix una dedicació. O sigui, quan tu veus una novel·la, quan la gent parla d'inspiració, jo me muy de la risa, no? Una novel·la té un 3% d'inspiració i un 97% de faena de zapa, no? Com diríem. Hi ha molta faena bruta darrere d'una novel·la, hi ha molt de que la trama funcione, molt de perfil dels personatges, hi ha moltíssima faena. Jo sempre he aspirat a tindre el temps necessari, a poder-li furtar el temps al treball, com per a poder-lo dedicar a escriure, no? I en aquest moment de la meva vida, pues, crec que
estic en la ferma vocació de o voluntat, en la ferma voluntat de dedicar-li més temps que he fet mai al fet d'escriure, no? En aquest sentit, estic, jo crec que en 6 mesos tancaré un llibre de relats, que és una cosa que encara que el relat sigui un gènere un poc quasi en decadència, no? Perquè sempre ho ha sigut, no? Sempre ha sigut com un gènere menor respecte a la novel·la, i ara que la gent cada volta pareix que li costa més llegir novel·les, pues el relat encara és més menor, no? Però per a mi és un gènere que m'entusiasma. Un dels meus autors favorits, Borges, com sabeu, sobretot va escriure relats, no? I bueno, pues tinc molta il·lusió de publicar un llibre de relats, i la intenció és en 6 o 7 mesos tindre tancat el... Bueno, realment els relats ja estan, ¿vale? El que estic ara és treballant-los. I en 6 o 7 mesos espero tindre'ls acabats. I en aquest sentit, clar, molta gent que ha llegit la novel·la, molta, quasi tots, clar, és que la novel·la té un final molt obert, i la majoria és que l'han llegida m'han preguntat que pa quan la segona part, no? Jo no ho descarte, no ho descarte, de fet. Crec que dona com a mínim per a una, no, per a una segona part. No sé si dona tant com per a una trilogia, però per a una segona part segur. A més, el fet del final que té la novel·la, que no puc, evidentment, desvelar, pues dona peu, no?, a seguir en ella. També tinc uns altres projectes literaris que m'avellix a lo millor abordar, no?, i que podrien fer que aquesta segona part de Forlati se demorarà en el temps. Però bé, el tema és no deixar d'escriure i de crear. Molt bé, doncs així acomodem el nostre programa, agrair-li a Felip la seva amabilitat i també demanar-li, per favor, que la pròxima novel·la no tarde tant en parir-se com esta del cas Forlati. I així deixem el programa. Així deixem, i res, convidem els nostres oients a la setmana que ve, i bon dia a tots. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.